El passat ple de setembre, des de la candidatura CUP Procés Constituent, vam presentar una moció que plantejava incrementar el número de places d'escoles bressol al municipi, evidentment d'escoles bressol públiques. Ens trobem una problemàtica molt transversal, molt patida més per el conjunt de les famílies, que hi ha molt poquetes escoles bressol de titularitat pública i que a més aquestes tenen uns preus força desorbitats. Malgrat que s'ha començat la implantació de la tarifació social, aquesta encara té uns trams massa difusos o fins i tot massa grans, no? Parlem de quotes que van dels 300 als 400 euros. Per què plantegem aquesta moció tan diàfana, tan senzilla i per nosaltres tan cabdal? Perquè entenem que forma part d'una mirada de què han de fer els ajuntaments i què han de fer els municipis per ser capdavanters en la transformació de l'organització de la nostra pròpia societat. Hi ha qui dirà, i de fet així va ser, que és una etapa que no està arreglada, que és una etapa que no és obligatòria i que per tant els ajuntaments han de fer en la mesura del possible. L'Ajuntament de Sant Cugat pot fer, té una capacitat pressupostària que li ha de deixar ser capdavanter en polítiques d'igualtat i en polítiques d'igualtat d'oportunitats i per tant aquesta excusa és vàlida fins a un cert punt, no? Com deia, precisament ens van esmenar PDeCAT amb el recolzament d'Esquerra Republicana, condicionar absolutament aquesta acció de govern que per nosaltres doncs, és tan important, al finançament del Departament d'Ensenyament, no? I no hi podem estar d'acord perquè pensem que efectivament quan es té capacitat, quan un pot, està obligat sempre a fer més. Però en tot cas el que volíem és subratllar la necessitat d'aquestes places d'escola bressol, no? I per què parlem de posar les polítiques de vida, de cura, de reproducció, aquestes tasques que sovint queden invisibilitzades, aquestes tasques que s'externalitzen als sectors més vulnerables de la societat, precisament al centre, doncs per no generar diferències entre famílies, entre pares i mares, entre poders adquisitius, que la reproducció, que la cura, que és una cosa completament inapel·lable, és una cosa indiscutible, un nadó pot créixer, pot viure sense rotondes florides, un nadó pot viure sense viure en una Smart City o pot viure sense inversions de 9 milions d'euros intergalàctiques com la de la biblioteca, però no pot viure sense que el cuidin. Per tant, és precisament aquestes polítiques transversals que posen els afers que ens afecten a tots, però ens afecten de forma diferent, precisament al centre. Parlem de polítiques feministes, parlem de polítiques transversals, de polítiques que vulguin garantir la igualtat i que vagin un punt més enllà. La cura i la reproducció dels infants és un assumpte públic, és un afer en què l'administració no pot quedar al marge. És per això que nosaltres, a part d'aquesta moció, seguirem insistint en la creació de noves places i de que aquestes sempre, sempre, sempre guardin relació amb els ingressos que entren en una llar.